El carrer s'amara d'estranya solitud, ciutat de dol. Plou. Les finestres boqueixen afamades de sol. Les façanes ploren aigües nebuloses. Les teulades vessen buidor de reguerons. Aliena Missó, un nen, xipolleja. Pilota malmesa entre bassals per no desinflat, vestits apedaçats. Aliè a la Missó, el nen juga. Roig i blau, groc i verd, azul i corall. Entre murs i parets, la gentada s'arraoneix. Entre dos bancs i 4 arbres, ell crea el seu regnat. Aquesta és una contemplació al quadre aquest tan conegut de l'expressionista d'Edvard Munch, El crit. És un quadre que a mi em fascina. I aquest va ser inspirat una mica en aquest quadre, precisament. El paisatge irissat embolcalla el quadre tenebrós. Cromatisme de boires, opacitat de foscúria, dolor i sang, patiment i carnatge, escarip colpidor de la víctima malmesa. Presa i engolida pel llenç, la fugida m'apara una quimera. Més l'esperla i el tròfol gent enlluernador revifa l'ànima i brolla entre palombres. L'esperança penetra la negror esquinçada, venç la il·lusió i el color. El quadre tenebrós s'ha fos. Marga et segueixa, llenç somor de tons vorell, esgandit pregona. Nítols crivellats pel llamp adollen rius de colors. Teules carnoses embrotides per la pols del temps, per l'atac de 1000 aiguats. Fulles seques escombrades pel vent. Assegut a la porta, cadira de palla, el veí tarareja cançons. Melodies del passat, record d'un cos jove, d'un cor il·lusionat. Melodies del passat on s'aferra polsint de música per saber-se viu. Viaranys perduts dins la pàtina del temps, velles tonades blanden fusta de records, perquè el cor no s'encengui.